Nosaltres, la gent, que busquem una millor, una més perfecta unió, aquest és un país fantàstic. Som bona gent. I en el pas dels segles de tormentes i lluites, de guerres i de paus, hem arribat tan i tan lluny que encara tenim molt més per recórrer. Seguirem endavant amb força, perquè tenim molt a fer en aquest hivern de perill i de possibilitats. Molt que arreglar, molt que restaurar, molt que curar i que construir, i molt que guanyar. Poca gent a la història de la nostra nació han implicat un repte més gran i han afrontat un repte més gran, o han trobat moments de més grans dificultats com el que estem afrontant ara. Un virus que acaba atacant el país, que s'han portat tantes vides en un any com Amèrica ha perdut en totes les guerres de la Segona Guerra Mundial. Milions de feines s'han perdut, centenars de milers de negocis s'han tancat. Un crit per la justícia racial, 400 anys de confrontació ens porta en aquest somni de justícia per a tothom, que no es pot ja retrasar més.